Les dades són a la computació el que el Big Data és a la supercomputació. Al Barcelona Supercomputing Center investiguem en hardware i software per a Big Data, tenim maquinària d'alt rendiment i duem a terme projectes de recerca que requereixen grans quantitats de dades. Un exemple: el canvi climàtic. Els estudis del temps i del clima són un cas clar de la gran quantitat de dades que es necessita per fer una predicció acurada. Es calcula que el 2030 els models matemàtics que s'utilitzen per estudiar el canvi climàtic produiran 350 petabytes. Aquests models han adquirit més i més complexitat des de la dècada dels 60, afegint cada vegada més variables entre els elements que cal tenir en compte. Al Barcelona Supercomputing Center formem part del repte que impulsa l'Organització Meteorològica Mundial per estudiar el canvi climàtic. En aquest projecte s'analitzen milers d'anys de simulacions produïts per 30 centres punters d'arreu del món. Es comparen les dades que ofereixen els diferents models i es contrasten amb dades històriques i amb observacions procedents de satèl·lits, boies marines i estacions meteorològiques. Comparacions que donen resultats en forma de més dades. Cada vegada que un model simula els canvis que es produiran a nivell global en una sola dècada, genera entre 135 terabytes i 5 petabytes de dades. Per executar la simulació de 10 anys a una resolució mitjana, calen més de 150.000 hores de CPU. Aquestes investigacions no es podrien fer sense una xarxa de computació d'altes prestacions. Repositoris distribuïts arreu del planeta guarden les dades que generen els diferents centres i supercomputadors repartits arreu del món executen les simulacions. Big Data i supercomputació, aliats imprescindibles per a la recerca basada en grans quantitats de dades.